és curiós perquè és posar el que deia Andrés ell, el tema d'un poble que surt i que vol viure junt unes festes, i això ha estat una escola que ha fet la carrossa, però és allò amb aquesta il·lusió de en els 2 mesos tenir allò fet i poder sortir, és una feina en comunitat i de qualque manera això fa poble. Això que deies de les dones, per cert... Sí, ara hi anirem, perquè en això necessitam més minuts. Ho estaven xerrant antes amb en Xes. Clar, la tradició, manco manacó, dels dimonis, era un poc fer encalçar les dones, aixecar-los la falda, pegar-los pessigades. Clar, això és el que està dins la tradició. Òbviament, això ara mateix és políticament absolutament incorrecte. Inclús els coets que se tiraven, els coets són encalçadones. O sigui que tenen aquesta funció, era d'assustar a les dones. I molestar les autoritats, també, no? No, però els encalçadones eren perquè les dones correguessin, i això era la gràcia dels dimonis. Òbviament, com que al final les coses, inclús les que puguin parèixer més innocents, al final acaben com acaben, clar, s'haurà de... No sé si s'ha pres qualque mesura contra això, que era una tradició a Manacor, ho ignora absolutament, però només ho pos damunt la taula, de quina manera el que és una tradició en un moment donat... És una aberració a un altre moment donat. Efectivament, sí. Moltes vegades no. És un tema també de sentit comú, perquè, per exemple, posant el tema dels contes de fades, de les rondalles i de més, jo record que dels contes populars, que a més són els mateixos a indrets molt diferents del món. Però, per exemple, tots aquests contes, la caseta de xocolata i de més, que venen d'aquesta tradició d'un moment que quan hi havia fam, els pares abandonaven els fills perquè no els podien alimentar. Tu, quan tu contes en els teus fills, ja els modifiques, perquè jo no els hi puc contar que és que hi havia pares que per molt que els estimassin, perquè clar, quan els tornaven a rebre els estimaven, però els havien d'abandonar. Llavors tu ja fas les teves modificacions. Però és una qüestió de sentit comú.